Bona nit, benvingut a un altre programa de Amb els ulls oberts. Esta nit és una nit molt especial, a part de perquè és esta nit és Halloween, no? Ho veuen tots vostès, de tots sants, i recordaran possiblement un programa especial que vam fer l'any passat sobre aquestes fetges, que la veritat m'ho van passar molt bé perquè van conèixer coses que, la veritat, investigant, hi havia coses que desconeixia fins i tot jo, no? Com aquells pobles d'Extremadura i de Salamanca, on fem la moza d'ànimes i la d'ànimes i tot. Esta nit m'agradaria, pues, a veure, donar les gràcies a tota la gent que dona testimonis en este programa, sabent lo difícil que és parlar d'estos temes davant de la gent, no? Per el que diran, per la vergonya, per la posició social que pugues ocupar. Tots vosaltres recordem, per exemple, el famós programa d'aquella infermera que no va voler, o sigui, va ser pixelada, no va voler donar la cara per el fet que treballava a un important a un hospital prou important d'ací de la província i que, bueno, tenia el testimoni clar d'aparicions que havien tingut, de màquines que se posaven en marxa soles incomprensiblement i uns quants misteris més. Després han tingut gent que sí que ha volgut donar la cara, per exemple, pues, tots mos recordarem la famosa entrevista que li van fer, que vaig comentar i ahir, mira, la cosa és curiosa, va ser l'última entrevista que va donar Dionisio Ávila, la va donar a Televisió Almassora, per casualitat. Aquell home, la veritat, que no tenia cap tipus de complexe de parlar del que li havia passat, hi ha un cas prou conegut per tots, i la veritat que si ho passava estava bé parlant amb vosaltres. I també, pues, a veure, per exemple, tenim el nostre benvolgut company de Televisió Almassora, José Luis Ballester, que en un programa que també parlàvem de coses paranormals, ell mateix va admitir l'aparició de la seva benvolguda filla que ja havia faltat, no? Una aparició que, per cert, va ser una gran alegria per a ell, una aparició, premonició, visió, conforme vulgueu dir-li. Han hagut casos que han cridat l'atenció de molta gent perquè, per exemple, una vegada vaig veure jo per la tele en el programa este que feia Lorenzo Fernández Bueno, perdó, que deia que els majors testimonis i la gent que ha recopilat més testimonis d'aparicions ovni, diguem, sobre Espanya és la Guàrdia Civil, no? Al igual que, per exemple, les patrulles d'Estats Units de policia estatal, que són les que estan en el camp. Els que tenen més coneixement del camp, el que tenen més coneixement del que passa, pues, fora de les ciutats. En teoria, més se veuen ovnis, en teoria. I que s'han atrevit també a parlar, però diguem que hi ha jubilats. És conegut el cas d'aquells famosos guàrdies civils que estaven fent guàrdia en Cabo Tiñoso, en Cartagena, en l'any 90, que van veure aparèixer ovnis sobre la mar, no? I ho van dir quan s'havien jubilat, la veritat, no se van atrevir a dir-ho antes. És famós també el cas de l'incident Manises, aleshores comandant, capità Càmara, perdó, un dia és coronel, el tenim tots conegut per haver eixit en molts programes de la tele a cara descoberta, donant el seu testimoni de lo que va passar en Manises aquell dia, no? En 1979, en novembre, i la veritat que no té cap vergonya ni cap reparo de dir-lo. I la veritat és que això, Càmara, pues, un dia no se talla per res per parlar, diu el que n'hi ha, diu el que es volien fer creure els militars, i que la veritat és que no s'atrevissin a parlar públicament fins que no tenen certa seguretat de que no va passar res, perquè, al igual que els pilotos de línies comercials, pues, solen ser una miqueta apartats de la vida activa, no? Si tenen massa contactes en aquest tipus de fenòmens. Esta nit vaig a sorprendre'ls per una cosa molt, molt curiosa, perquè tenim un testimoni molt, molt, molt especial. Una persona que s'ha atrevit, però això vindrà després de ficar-los una miqueta en antecedents. Una vegada, fa temps, en este programa vam parlar del famós cas Vallecas. Què és el cas Vallecas? El cas Vallecas va ser el cas d'una xiqueta d'un institut en Madrid, no? Que va fer una ouija amb les amigues, i diuen que vas començar tot el tema, va fer una ouija amb les amigues, i segons testimoni de les amigues, del gotet en què estaven jugant i fent sobre el tablero, pues resulta que veig una espècie de fum, un fum negre que s'ha ficat per al nas de la xica esta, de Estefania Gutiérrez, li diuen, no? Hi ha una pel·lícula que es diu Verónica, per no ficar el seu nom, no? Però la xica era Estefania Gutiérrez. Què passa? Estefania aspira a aquest fum en 14 anys i en unes poques dies mora. Mor en l'Hospital Gregorio Marañón de Madrid per causes desconegudes. Van dir que era una malaltia pulmonar molt rara. La xiqueta se va morir, els pares se van traumatitzar molt i fins i tot van canviar de casa. Què passa? Que en canviar de casa, pues, en l'any 91-92, van començar a tindre tot un seguit de fenòmens estranys, però que anava tot a perra per casa, no? Caïen mobles, apareixien figures espectrals, el pare, que no creia en res, dia que era una figura, diguem, va veure una figura d'home en una sombra pel passillo de casa, i inclús un Cristo de la paret, diguem que el Cristo se va desapegar del crucifixe, passaven coses molt, molt rares.
I va haver una nit que van cridar al 091. En cridar al 091 se va personar en l'edifici una parella de la Policia Nacional que, vamos, van fer un atestat. Tenim una còpia de l'atestat i tot, perquè és curiós que és el primer atestat que fem en Espanya que se fa sobre un tema paranormal i fet per la Policia Nacional. Pues així podem veure que van trobar, com si diguem, una espècie de babes estranyes sobre un mantel que no sabien de lo que era. Van prendre nota de tot el que va passar en la casa i segons diuen, van dir les policies després, diguem, en petit comitè, se'n van anar disparats d'ahir. O sigui, van veure tan sobrepassats per el que havien vist i el que havien sentit, que la veritat que és el primer, diguem, per dir-ho d'alguna manera, un expedient X, no? Per dir-ho d'alguna manera. Però que, vamos, el que va passar està escrit. No n'hi ha volta de fulla i me pareix que eren dos testimonis de lo més fiable, de lo més fiable que pots trobar, no? Dos policies de servici. Esta nit tenim amb vosaltres a un policia nacional. Tenim amb vosaltres un policia nacional que, sense cap tipus de, diguem, de reparo i sense cap tipus de perjudici, ha escrit un llibre sobre investigacions paranormals, sobre ovnis i investigacions de més tipus paranormal. O sigui, no és una persona jubilada, és una persona prou jove, té un càrrec de responsabilitat, o sigui, no és qualsevol persona. Estarem en contacte amb ell per vídeo perquè resulta que ell està destinat a Brussel·les, en un càrrec de seguretat de l'ambaixada en Brussel·les, i, o sigui, podeu veure que és una persona prou solvent i prou responsable. Tenim esta nit amb vosaltres a Cristian Puig. Bona nit, Cristian. Hola, bona nit. Bueno, lo primer de tot, gràcies per lo de jove. Sempre està bé que el jove encara quasi als 40 anys, però sí, sí, s'agraeix. I per lo del càrrec de responsabilitat, sempre l'he tingut des de ben jove, que sí que vaig entrar a la policia, antes en el exèrcit, i com bé dius, pues ara estic destinat un temps, no és per a sempre, per sort, estic destinat en Brussel·les, en l'equip de seguretat de l'ambaixada de Brussel·les. Bueno, primer que res, tindries que contar-nos com ha nascut en tu l'interès per els temes paranormals. Pareix un tòpic perquè jo mateix estic interessat sempre en aquests temes, no? Però m'agradaria que ho digués a la gent, perquè com una persona, diguem, de mentalitat racional i pràctica, pot veure aquestes coses, pot sentir testimonis de companys. Com t'ha arribat a tu l'afició d'esta? Pues la veritat que sempre me pregunten i mai tinc una resposta satisfactòria, ni siquiera per a mi, perquè és algo que m'agrada des de sempre, no? És algo que ve en mi, que a vegades pues, que som d'una determinada manera i esto m'acompanya des de sempre, no? Des que era un xiquet, pues m'apassionen estos temes i n'hi ha algo que me tira, no? Que no és sols que m'apassione o que m'agradi llegir o veure, sentir podcast, aquest tipus de coses, no? Ni me tira hasta el punt de perseguir un tema que és supostament paranormal, perseguir-lo, investigar-lo i saber realment, i sa curiositat, no? De saber realment si és real, si pot ser real o què pot haver darrere, no? D'estos fenòmenos anòmalos, anem a dir, perquè no se pot dir que tot siga paranormal, almenys des d'un punt de vista crític. És lo fàcil, no? Etiquetar el paranormal, no? Moltes vegades és que no tinguem la suficient informació i lo que trate o lo que intente fer és reunir tota la informació possible pues, para descartar hipòtesis o inclús aventurar-me en alguna teoria. Sí. Hem de dir que Cristian ha escrit un llibre, se diu Tras la pista del misterio, dossier extraoficial d'un policia nacional, diguem que és el subtítol del llibre, no? Extraoficial? A veure, m'agradaria que m'explicares exactament com a policia, quan hi ha alguna investigació sobre algun tema, diguem, anòmalo, no? Que es diu ara, què és oficial i què és extraoficial? A on se pot arribar? Així que no te veu pues mira, ningú. Ho pots contar així que no te veu ningú. És una bona pregunta, eh? I se n'havia de fer. Pues mira, extraoficial és important perquè tot el que jo trac en el llibre és algo que jo he fet a títol particular, no? Per inquietud, interès particular. No, sí. No són investigacions oficials, encara que, bueno, gràcies a tindre la professió que tinc, pues tinc més facilitat tal vegada que una altra persona a l'hora d'investigar, no per saber més, sinó pues, per la pròpia professió, pues, com per exemple podria ser un periodista, que també
pues, té, sí. certes habilitats o facultats a l'hora d'investigar. Entonces me ve molt bé. Me ve molt bé a l'hora d'investigar de forma extraoficial. Què passa a l'hora d'investigar algo oficial, per dir-ho d'alguna manera? Pues que no es competencia de la Policía Nacional, ni de la Guardia Civil, ni de la Force, ni digamos, de cosas de policías del Estado. Porque al fin y al cabo lo que investiguemos son delitos. No investiguem misteris, per dir-ho d'alguna manera. Encara que alguna vegada, com bé has explicat en el cas de Vallecas, per casualitat o de rebot te pots topar en alguna aixina, no? O com bé has dit, casos de Guàrdia Civil que estan en zones rurals, les que pues, se poden trobar en este tipus de coses. No? Però salvant aquesta casualitat, no tinguem aquesta competència a l'hora d'investigar aquests fenòmens. Encara que, per exemple, l'exèrcit de l'aire sí que té aquesta facultat i sí que té, diguem, aquesta competència, no? Però, sobretot en el que és el tema OVNI. Tema OVNI pur i dur, per el fet que ells són els encarregats de protegir, no? De protegir l'espai aèri i tot el que passa a dalt, ells tenen que saber el que és. Entonces, ells tenen una circular, tenen una mai me'n recordo com se diu, tenen una instrucció general, la 45, sí. La famosa 45, que és per investigar aquest tipus de fenòmens, no? Sí. Así, per exemple, van tractar en un programa, no fa molt, van tractar sobre això, militars i el fenomen OVNI, no? I era com van desclassificar els famosos OVNIs de la Marina dels Estats Units, no? Que van eixir l'any passat, desclassificats l'any passat. I claro, quan tu veus lo de la Marina o lo de la Força Aèria dels Estats Units comparat amb l'exèrcit d'aire d'Espanya, vamos, así el secretisme és total, la veritat. Està, si tu has tingut accés, veuràs que està tot tachat, tot explicat, sí. diguem-ne així, pues, efectivament, hem vist una llum sobre tal puesto, però no ho atribueixen a res. Això té diverses explicacions. La primera és que en Europa, no sols en Espanya, sinó a nivell europeu, la llei de protecció de datos és molt potent, és molt forta. Entonces, s'utilitza per, diguem, no desclassificar, sí. A nivell que s'ha de desclassificar algunes coses. Però, així n'hi tot, a nivell espanyol, el que és el tema, la classificació OVNI, per desgràcia no n'hi ha massa, i és perquè així han tingut una censura tan gran que nosaltres mateixa, els forces de seguretat, l'exèrcit, no? O qualsevol persona que tinga una certa responsabilitat, un càrrec, que puga perdre part del prestigi professional, no s'arriesga, s'autocensura i no s'arriesga siquiera a plasmar alguna cosa en un informe. I menys quan estan dient de dalt, com en algun cas que investiga jo, que ara si vols parlarem d'ell, estan dient, mira, no és necessari que fiques res, que ja saben què passa, evita ficar tot el que pugues. Entonces, a partir d'ahí, imagina lo poc que arriba. Es que s'han dignat a escriure algo, ja es que s'autocensuren i després, pues clar, tampoc se desclassifica massa cosa en Espanya, per desgràcia. En el teu llibre, per exemple, me vas comentar que tens prou investigació OVNI de la nostra zona, diguem, no? Per exemple, de les antenes que estan en Aitana, de l'exèrcit de l'aire, per exemple. Sí. Ahí, bueno, en Aitana está el escuadrón de vigilancia aéreo, ¿no? El EVA-5, que son les sigles, y ahí han pasado muchísimas cosas al llarg dels anys. Bueno, yo vaig arribar per casualitat, yo de veres que havia sentit casos, però no havia tingut l'oportunitat d'investigar-ho, però gràcies als parlatans del rei, del comandante Fernando Cámara, ¿no? El piloto del caza que va estar, sí, el Conex, sí, va estar perseguint el OVNI en el 79, no? Que va fer aterrissar l'avió d'emergència, sí. En Manises, pues este home que creu en aquestes coses, que també és una apassionat, almenys des que li va passar el que li va passar, pues me va passar un cas d'un amic que li contà la seva versió. I este era un radarista, un capità ja jubilat, que per això se digna a contar-me la història, perquè estava jubilat. I bueno, me va ficar en contacte, me'n vaig anar jo a Múrcia, on vivia este home, i me conta tot i hasta me dona informes que ni siquiera estan desclassificats perquè no va arribar a enviar, o almenys lo que va enviar no era això. Ja està censurat, va enviar la part diguem més hacendado, la versió hacendado de lo que havia passat, que ja era prou impressionant. La resumisc. Què va passar l'11 de novembre de 1979 en Manises? Ah, bueno, si parlem de Manises... No, si té que veure en això, diguem, de lo d'Aitana. Té que veure, jo crec que sí té que veure, perquè
té que veure que és un ovni i està clavat pel mig, diguem, l'exèrcit de l'aire, inclús tot l'espai aeri de València, no? Perquè va ser que està, pues, un avió que despega de Palma de Mallorca i anava a Las Palmas, sí, de Gran Canària, pues, va tindre que interrompir el vol a l'altura de València, va tindre que aterrissar d'emergència perquè se troba en un ovni que estava en rumbo de col·lisió a 900 metres. Dien, en l'àudio famós que està, que és una passa, que a 900 metres de l'aparat estava el ovni. Entonces, clar, va tindre que aterrissar, des de la torre de control no veien res, no veien què passava, entonces feren despegar d'Albacete, de los llanos de Albacete, feren despegar un caza, pues, para ver qué estaba pasando, si es que realmente era algún tipo de atac o qué pasaba por ahí. Y ahí, pues, estaba el piloto Fernando Cámara, que se troba de repente en el ovni, estigui volant per València, Castelló, perseguint aquelles llums, hasta que se queda sense combustible perquè allò se dedicava a xugar en ell, sí. I al final, pues, va tindre que desistir i després quan vaig parlar en ell m'he confirmat, diu, mira, a dia d'avui han passat molts anys, del 79 han passat molts anys, n'hi ha molta tecnologia i podria haver pensat, pues, jo que sé, algun tipus d'espionatge, no sé, tecnologia més avançada per l'època, però diu, no. Diu, no existís en la Terra tecnologia igual a dia d'avui que... Eren les seves paraules, eh? No existís tecnologia a dia d'avui que puga fer el que va fer allò en mi, no? Hi havia que... tenien un sistema en el caza, que d'aquell era secret, però un dia ja no, i era que quan enfocava a l'aparato, a l'OVNI, per gravar-lo, era com diguem, el mateix mando del que se gasta para disparar. Sí. Entonces, diguem que quan l'enfocava en el mando per a gravar, automàticament, diguem que se li disparava l'alarma al caza de que això també l'estava focalitzant a ell, estava apuntant, yeah, no? Com que els dos estan apuntant i que en qualsevol moment dispararien. Entonces, sí, o sea, que ell sentia inclús amenaçat, no? D'aquest tipus de tecnologia. Y lo de, claro, y lo de Aitana, pues sí, aquella gent pues també deia seguir tot lo que era l'incident, per supost, sí. Clar, parlant de tot això, no, del tema del radar i tot, perquè m'ha dit que no se detecta res, ni d'Aitana, ni de València, ni de ninguna, diguem, torre de control que pogueren detectar algun moviment, no se detecta res. Entonces, pues, parlant d'això de tot un poc, pues me fiqué en contacte amb un amic d'ell que era radarista, bueno, ja jubilat, un capità, que en el año 73, o por ahí, no recuerdo el año 73, 74, creo que el 73, estaba prestando servicio y de aquella era brigada, allí en lo que es la estación, lo que es la parte técnica, la parte más alta de Aitana, de la montaña de Aitana, donde está la base de EVA-5. Estaba él, que era brigada, un capitán, que, bueno, morí después porque la asesina ETA, y estaba, pues, un cabo primero, ¿no? Estaba en estrés. En la base, diguem, en turno de... I de repente, pues, tenen dos radars, uno d'altitud i uno de moviment. Pues el, sí, de moviment no detecta res, però el d'altitud detectava algo estàtic dalt d'ells. Estàtic? Estàtic, sí. Entonces, pues, estan ahí parlant, pues, no sé lo que és, a veure si s'ha estropeat, fent proves, no? I, pues, los estàs i dalt, ja ho asomar-nos. Entonces, que ells anen a la terrassa i s'assomen i veuen una llum. I la típica discussió, això és Venus, què va ser Venus? Això és més gran, doncs serà la Lluna, però com? Lo típic, intenten racionalitzar què està passant. I porten un rato, pues, parlant d'aquella llum, hasta que al final, i la llum desapareix. I dic, hòstia, pues no està, ja no està la llum, això què pot ser? I en aquest moment que la llum desapareix, entra un ovni dins la base, sobrevolant a l'altura de la terrassa on estaven ells, o sea, com que salta la valla, i és una forma de baló de rugby, segons la seva descripció, tot, però era metal, de color metalitzat, i més llums en la part superior. Això quasi que m'ho remuntaria als casos de Foo Fighters de la Segona Guerra Mundial i tot això, diguem, algo paregut, no? Era més gran, perquè hi era algo sòlid, algo inclús no era un Foo Fighter, era un ovni, com un tipus platillo, però en una forma de pilota de rugby i en llums en forma de creu i de diversos colors en la part de dalt. O sigui, pareixia algo físic, algo real. Entonces, això s'aproxima a ells i, claro, estos es pensaven, pues, jo què sé, lo típic, un atac, o sea, que no pot ser, i el capità agarra els dos i es intenta clavar pacanis, pues, para protegir-se, no?
I en aquell moment se soltà el brigada, el que me contà el cas, i comença a córrer paral·lelo a l'Omni. Paral·lelo a l'Omni per intentar aproximar-se i veure què estava passant, què era allò. En aquell moment s'obre una comporta del baló de rugby i és una llum, la típica que te va duir, pues igual. I ell nota que el paralitzen. No, ell no està segur, no sap si se para de la impressió o el va paralitzar. El que sí sap és que de repente això va desaparèixer, va anar a calmar a una velocitat increïble i que ell, quan se dona compte, estava al borde de la terrassa, a punt de caure's, una altura de 5 o 6 metres que estava a la terrassa, que o s'haverà fet mal o s'haverà inclús matat. No haverà passat això, almenys això és la impressió que li va donar. I se va ser, diguem, un dels casos almenys més impressionants que ha passat ahir pel nivell dels testics. Sí, i bueno, i per lo que passa després, perquè a mi això me va obrir molt, a mi me va canviar la forma de pensar, i el que estem parlant del tema de la desclassificació OVNI. És que no n'hi ha res comparat a lo que ha pogut passar de debò, perquè és que quan passa tot això vingué la conversació. I ara què fem? Perquè han tingut una intrusió dins la base, en la pròpia base, i han d'explicar-ho. Tots els que són militars o que han fet el servici militar, tots sabran que quan passa una incidència de guàrdia has de fer un informe. Clar, en que siga per curar-te en salut, tu has de fer un informe perquè si passa alguna cosa se te cau el pèl. Doncs així, ara què fiquem? Com fiquem això? Digues que no sabem què ha passat, que anem a quedar com uns incurs, que som massa irradaristes. Total, que toquen a Torrejón, a la base de Torrejón, que era la, diguem, que s'encarregaven de controlar totes aquestes coses, no? De quan n'hi havia que enviar un informe, quan passava una incidència, i és que estaven de guàrdia, d'aquelles era en Torrejón de Ardoz. Tota, que quidren per telèfon primer. El capitán quidra i diu, mira, ha passat esto, com puguem enfocar-ho? I es contesten que no facin informe. I no, si ja saben que aquestes coses passen, però sí, no, en aquestes paraules, ja saben que aquestes coses passen, no cal que fiqueu res, però si vulgueu ficar alguna cosa, curar-vos en salut, o perquè, clar, d'aquelles inclús uno se va ficar mal de la impressió, del susto que va agarrar i de la inseguretat, va agarrar un tipus de diabetes, vull dir, que estigueren després fastidiats pel tema este. Sí, n'hi ha casos, sí, de pilotos i de testimonis omni que sí, que físicament estan mal després, sí, però des que moure's, hasta ansietat, hasta, sí, el que estàs dient, sí. Pues tenia ansietat, passaven una sèrie de coses i que gràcies que feren aquest informe per curar-se en salut, però en l'informe ficaren simplement, pues, descrigueren l'aparato i que simplement havia sobrevolat la base de forma superficial, de fet, aquest informe està desclassificat. Però quan jo vaig anar a la casa va dir, no, este és l'informe real que feren i que no enviaren. Doncs me va enviar hasta dibuixos, me va enviar l'informe escrit i firmat per ells, el que no arribaran a enviar, i que el publiquen en el llibre. I aquest informe és més espectacular. Conta el que t'acaba de dir, conta que se va obrir una comporta, que ell va sentir que el paralitzaren, que després agarra una velocitat increïble en direcció al mar... Però una sèrie d'elements més... que implica que n'hi ha un tema paranormal, no? O que no té explicació. Cristian, una pregunta molt tòpica també, que he fet més vegades a gent quan em porta la gent de parlar del tema OVNI i tot. Què mos estan amagant? Per què? Pues aquesta mateixa pregunta li vaig fer jo al capità Francisco Miñano, ja jubilat, i vaig dir, tu creus, perquè per lo que m'estàs dient, pareix que estiguen amagant algo. Bueno, ell està convençut que sí. Ell està convençut que ho saben tot, però que no, pel motiu que siga, ell no ho sap, si és perquè no interessa, perquè no poden garantir la seguretat de l'espai aèri, perquè hi ha coses que no s'escapa, que no poden controlar, doncs al final no diuen, o no fan cas, o tampoc, no li... No miren, diguem, en aquesta direcció, no interessa. Està ahí, però no interessa. On tu estàs vivint ara, a Bèlgica, no? És famosa la famosa oleada dels anys 90, no? Que ahir no saps exactament què és el que era tecnologia extraterrestre i tecnologia humana basada en extraterrestre. Diuen... Pot ser que les coses vagin per ahir també, no? Sí. Una certa cooperació entre diferents governs, que pràcticament serien tots, no? Per el que arribis a sospitar, tots o quasi tots, els governs, diguem, de potències, o sigui, de països occidentals, que estan aprofitant-se d'una tecnologia extraterrestre, no? Però bé, això ja s'ha lucrat massa i... Però bé, és que...
jo vaig fer diverses hipòtesis, no sols, perquè sí que sempre que parlem d'òmnis, el primer que pensem, hi ha que dir, és el tema extraterrestre. I jo cada vegada, quan més t'exporten això, diferencia més el tema òmni del tema extraterrestre. O sea, el tema extraterrestre al final per a mi és una algo en lo que se decidir creure, perquè m'agrada, que inclús racionalment, per a mi és més fàcil pensar que està ple de vida per ahí fora i que n'hi ha vida extraterrestre intel·ligent, però jo penso que el tema òmni, almenys com el coneguem nosaltres, no té tant que veure en esto de la vida més allà del planeta Terra, sinó que té que barat diverses hipòtesis. Una és sobre inclús algun tipus d'energia o sers interdimensionals. Moltes vegades barat la hipòtesi de que se tracta d'intel·ligència d'espionatge o de guerra electrònica, que en algun cas sé que està la guerra electrònica darrere, i un tema de manipulació social o inclús mental entre els pilotos o entre diguem, els militars, sí, perquè jo... ahí se desconcerta. Jo pensé que de tot una miqueta, pot haver de tot una miqueta ahí, això és el que t'he de dir. I bueno, és perquè, vamos, és el que estàvem dient, suposant, fent suposicions, pues sí, que els governs tenen un contacte amb entitats alienígenes, extraterrestres o com vulguis dir-li, que és fer un intercanvi de tecnologia i que un se tapen a altres. Però bueno, això ja t'ho dic, això és entrar en molta especulació, però que bueno, el tema ovni en si, jo sempre considero que és un fenomen, o sigui, jo crec que no és un fenomen ovni en la vida extraterrestre i tot això, però pense que és una cosa tan absurda, perquè a vegades són absurdes, són les mateixes trobades en suposades entitats, el que veus, el que deixes de veure, però clar, quan ja n'hi ha evidències físiques, com el que t'han contat d'estos militars, en ferides, en algo que estan bé en estrès i tot, doncs ja no saps què preguntar-te, la veritat. Una cosa, Cristiano, m'havies comentat antes de fora de càmeres, diguem, una cosa que també t'apassiona molt són els visitants de dormitori. Posem en antecedents a la gent sobre què és un visitant de dormitori. Bueno, el fet de ficar-li nom a visitant de dormitori per a mi rebaixa molt inclús lo que és. Podríem dir-li terrores nocturnos, que també s'han dit sempre, diguem-ne. Sí, és de veres que el nom que més se'm baratja és Iser. De fet, quan jo vaig començar a investigar aquests temes, ni siquiera sabia ficar-li nom. No, me va costar molt al principi perquè, clar, quan tu no catalogues algo, no saps molt bé què està passant. I jo estava investigant altres temes, tema Omni, i sempre, diguem, m'apareixien relacionats amb el tema Omni este tipus de visitants, relacionat amb abduccions, relacionat amb tema Omni o relacionat inclús amb tema d'espíritus, no? per dir-ho d'alguna manera. Però pareix que estan darrere, no? de molts d'aquests fenòmens paranormals. I la primera vegada que vaig jo sentir parlar d'això va ser investigant el famós cas de los Villares, en Jaén. Sí, que m'entres. Jo vaig anar a investigar una cosa i me vaig trobar en una altra, no? Molt més potent. Bueno, me vas trobar en diverses coses, perquè de veres que allí inclús he tingut jo avistament personalment de tema ovni. Però, diguem que en molta gent de la que jo parlava, relacionat amb la família de Dionisio, que l'has tret ahí antes, m'ha fet il·lusió. Molt bona persona, sí. Molt bona persona. Sí, sí, per lo que sé que m'ho està veient, li donem un record. Sí, sí. Sí. Pues diguem que familiars d'ells, amics inclús o gent que a lo millor que estava de pas o que havia passat inclús la nit en casa d'este home, de Dionisio, sí, havia tingut la visita d'estos sers famosos encaputxats que no se veu la cara ni les mans ni els peus, però que apareixen alrededor de on uno està dormint, que se junta, no?, en aquesta espècie de paràlisis de... este tipus, no?, de fenomenologia que pot ser, com diuen, que pot tenir una explicació científica, segurament. Jo no dic que no, però és molt curiós que aquestes coses apareguen alrededor d'aquests temes ovni. Inclús en aquest cas va ser molt potent, perquè un familiar de Dionisio, el fill, Gregorio Ávila, me contava que inclús recibí, quan era jovenet, palisses d'aquests sers, i que encara recibia la visita a vegades amenaçant d'aquest tipus de sers que a ell havien arribat a controlar-lo. Mira, no sé si estic parlant d'això, no sé si sents la tormenta que n'hi ha, els ratllos que estan caiguent. Sí. No sé si saps a Grècia. Sí que ho he sentit, sí. Ens pensem un susto, una altra cosa. Dic, bueno, ja estan així, però bueno. Pues diguem que ahí va ser quan jo vaig començar a implicar un poc, perquè me va passar algo en la comissaria de Castelló relacionat en este tema, no? I precisament
antes, com te deia, d'inclús ficar-li jo nom a estos sers, perquè no sabia molt bé ni de lo que m'estava parlant, jo anava a investigar el tema ovni, m'estaven parlant a mi de sers encaputxats, que els apareixien en el dormitori, i això què és? Això no sabia jo molt bé ni manejar aquesta informació. I estic parlant fa molts anys, bueno, de l'any 2007, això entre el 2006 i 2007. Estaves destinat en castellà el 2007, no? Jo estava allí fent les pràctiques en la comissaria de Castelló, en l'antigua, no en la nova que n'hi ara, en l'anterior. I portava pocs dies allí, no me coneixia quasi ningú. I de repente hi hagué un... Bueno, jo venia de los Villares, jo venia d'investigar. I allí pues ningú me coneixia, menys parlava jo d'aquelles, d'aquestes coses. Era algo que portava jo molt amagat. I de repente pues m'envia un SMS al mòbil de Gregorio Avellón, el fill de Dionisio. Después de haberme contado esto y haber tornado yo a Castelló a trabajar, me envió un mensaje y dijo, ves a Spy que van a per tú. Y yo me imaginaba que se refería a estas entidades, pero como es una persona que le pimpla el alcohol y que bueno, está un poco ya mayor, pues yo tampoco le donaba ninguna credibilidad. O sea, no era una persona que yo en un primer momento valorara su testimonio. Era rutinario, ¿no? Un testimonio rutinario y familiar que estaba replegando aquello. I m'envia el missatge i jo pues vaig passar, vaig dir, este home, pues ja li he pegat a la botella i m'envia, se li ha ocurrit i m'envia tot. I ese dia, no sé segur si seria el dia següent, crec que ese mateix dia, estic treballant en la comissaria i de repente hi ha un incident en el calabós. I d'aquelles, pues n'hi havia molts detinguts en el calabós, estaven a tope i un dels detinguts, pues, le demanaren al servicio de policies i en ese moment li va agredir, bueno, demana apoyo al compañero, entrar en todo, claro, cuando un compañero demana apoyo, pues en todos, es que estén en ese momento en la comisaría. Entrar en todos, toda la comisaría estaba dentro del calabozo. Cuando yo voy a plegar, que la plegue el último, ya se había resuelto, ya la habían clavado dentro del calabozo, ya no había pasado res. Y en una persona que no tenía res que ver en eso, chaval de 21 o 22 años, estaba en la celda que me había raro de mí, y comienza a quedarme. De todos los que estaban ahí, tenim quants, me quidra a mi. Te quidra per el nom? Sí, no me quidra pel nom. Ah. No, a mi no me quidra pel nom. De totes aquestes, me senyala a mi i jo mire, no fa molt de cas, i m'està senyalant a mi. Sí, a tu, com diguen, és a tu, no és els altres, és a tu. El que passa és que no sabia el meu nom. I d'aquelles a mi m'havien contat, bueno, el que te deia, no?, d'estos visitants que a la família de Dionisio se'ls apareixia. Pues estaven assustats perquè a una neta de Dionisio, que era molt joveneta i estava tenint problemes perquè estava recibint la visita d'aquests visitants, havien detectat que se pisaven el llit, que tenia por, que li estava passant alguna cosa, no? Entonces, esta entitat me diu que sí, que sàpies que, no vaig dir el nom d'esta xica, esta dona, que ya mató, pero aquella es una chiqueta, pero me dio pues no, a ella sí que me la dio pues no, a ella sí que la conocí. O sea, perdona, el detingut que tenía en el calabós te quirda y te parla del nom de esa chiqueta, ¿no? Sí, que me había estado hablando, Gregorio había contándome lo que le había pasado a ella, le estaba pasando también a esa chiqueta, eso, bueno, pues me dio el nom de esa chiqueta. Y me dijo que él la visitaba todos los nits, que le tinguera cuidado, que bueno, amenazarme, ¿no? Que no me clavara en digamos, dins de la... ¿Me estás diciendo que un detingut en una celda de Castelló, de la comisaría de Castelló, te estaba hablando de un caso que se suposa que no coincide de res, de 700 kilómetros de distancia de un pueblo perdido de Jaén? O sea, si quan te passa això, te has de quedar de pedra, la veritat, no? Sí, això és el més impactant que m'ha passat a mi, el que més m'ha afectat. Com va reaccionar? Com va reaccionar, Cristian? Què vas fer? No, jo m'he quedat paralitzat, jo no vaig dir res. De fet, de la cara que se me quedaria, hasta se ria de mi, no? Se ria de mi en plan, mira com t'has quedat, i se ria de mi, com un dimoni, era com un dimoni, estava posseït, totalment posseït. Se recordava? Era com si esto s'haver enclavat dins d'esta persona que estava en la xena, sí, para donarme un mensaje, ¿no? Un mensaje amenazador, no a mí, ya le habían donado a Gregorio Gavira, al fin de Dionisio, le habían avisado de que viniera por mí, voy a decirte que esto es algo planificado. ¿Y ese jove que estaba detingut desde que tenía 21 años, ese jove se recordaba después de lo que había dicho? No sé, la verdad que no vaig tornar a... Yo creo que no, porque ella, yo creo que estaba drogada, porque después la va a liar, me es verdad, no sabes en mí,
havia que entrar a reduir-lo diverses vegades perquè estava molt, molt enatxenat. Sí. Entonces yo ya no vaig, evidentment, no era una persona, no vaig tindre més contacte amb ell ni res, ni vaig investigar el cas d'aquell incident, perquè és el que te dic, ara la perspectiva del temps, com tot en el quadre de camp, l'efecte i tot, i ho relaciona, però jo d'aquelles no m'estic enterant del tot del que m'està passant, hasta que no te pares a analitzar. Sí, no, estàs en una situació, bueno, vas començar la situació en la que estàs, una situació d'estrès, de controlar unes persones que estan violentes, i de moment te salta el tipus de la salda del costat que t'amolla això. Te quedes, claro, sí. Claro, sí, te quedes col·locat perquè tu tens el cap i a la falla, tu ja t'has oblidat del teu hobby, de los billares, del toc, és quasi un xoc, no? Que quasi no t'ho acabes ni de creure, encara que jo anava d'aquelles molt per allí perquè jo ja havia vist un ovni, també després de que m'avisara d'inició a Vila, que l'anava a veure. Entonces, jo vaig passar d'un cas que no me creia molt, perquè era un poc el tema de les pedres, de fet, no m'ho crec, que és algo que és més manual de part de Dionisio, que li agrada i siguin els mitjos, però és de veres que sí que n'hi ha un component paranormal molt, molt important que no és el que ens han pensat. Nosaltres ens han venut un poc el cas com un cas omni d'extraterrestre pur i dur, i jo crec que té més que veure la paraufologia. Té més que veure en un contacte mental d'algun tipus d'intel·ligència o de sers o energies que estan ahí i que ens favoren el que ells volen que vegin, que realment d'un cas extraterrestre pur i dur. Pense jo, és la meva hipòtesi. Parlem ara d'experiència policial pura i dura. A part d'això que t'ha... Claro, això és molt fort, això que m'has contat és molt fort, però tu has conegut casos de... Tipo aixina, tipo lo de Vallecas, en companys teus o... No. De fet, no passen massa coses, dices. I tinc que dir una cosa, tinc que ficar-me un poc escèptic, perquè molts casos de violència domèstica s'han tapat en el passat, ara ja no tant, però s'han tapat en temes de Ouija, en temes de misteri, perquè clar, tu vas a una casa perquè te criden els veïns, de que se senten xillits, aplegues, estan els plats trencats, veus el mobiliari en terra trencat, els xiquets plorant, i el primer que te diuen és, no, necessites plats volant perquè ens ha aparegut, has enxugat a la Ouija. No, així el que ha passat és que ha hagut un cas de maestrats, han anat els plats volant i, saps? Sí. I estan intentant tapar aquesta història en altres coses. Home, tens que estar molt desesperat per tapar un cas de violència en això, però bueno. Sí, bueno, però... Estan desesperats, lògicament estan desesperats, i després que a lo millor són gent o són persones que tampoc les pot demanar més que això, saps? Apleguen fins ahí i és una situació un poc, com tu dius, desesperant, i el primer que se passa pel cap és això. I en aquesta època, que era un tema de moda, així en els platós de televisió, i la gent cobrava per parlar d'aquestes coses, era un tema més candent, no?, en aquesta època. Entonces passava més. De fet, jo el cas de Vallecas, que, bueno, sí, és de veres que no és un atestat el que n'hi ha, és un par de sala que se transcriu per la informació que passa la dotació que ha efectuat, diguem, les primeres pesquises quan aplega la casa i se troba el que se troba, i se redacta un par de sala que queda arxivat, i és el que n'hi ha del cas Vallecas. És cosa que desconeixia jo, per això val la pena comptar amb un professional per aquestes coses, molt bé. Sí. I a veure, ahir jo crec que s'ha inflat molt el que va passar, perquè jo no he investigat molt el cas, però sí que conec a gent que sí, i he participat en la investigació i sé el que ha dit el forense de la mort de la xiqueta, i sé que passaren mesos realment des que jugava la Ouija fins que morí, i no n'hi ha una relació directa entre això. I jo crec que s'ha exagerat molt. De fet, la família era una família molt desestructurada, de Vallecas, de aquesta època, i de repente també se va veure que es quedaven els platons de la tele. Sí. Hi ha diverses incongruències entre uns testics de la casa i altres. És un cas que no m'acaba de donar credibilitat, però tampoc puc donar fe que sí o que no, perquè no l'he investigat directament. Però soc prudent en aquestes coses. Sí, ja que sé, home, ni que sé prudent, perquè pas començar és, te trobes una cosa així i t'has desmuntat totes les teues, diguem, estructures prefabricades, si elles creien en el tema, no? I bueno, parla'ns del teu llibre, va, ja que estàs així, doncs parla'ns del teu llibre i dimos on la gent el pot comprar i quina editorial té i com. Doncs el llibre és de l'editorial Luciérnaga, és de Luciérnaga, i es diu Tras la pista del misterio, com tu has dit antes, dossier extraoficial d'un policia nacional. Este es el llibre, esta es la portada tan xula que ha fet l'editorial, així està. Sí. I
intente portar un fil argumental de un cas que me van deixar unes pistes que me deixaren content, que vaig estar seguint i això, tipo el Código da Vinci, crec que era interessant perquè és un cas que ha portat molts anys darrere d'ell, i entre mig pues, investigam els casos. Entonces, un poc el fil argumental és, diguem, aquestes pistes que tinc que anar resolguent, sí. I entre mig pues, vas contant els casos pues, que jo durant anys he anat investigant. Un poc això, no? Però això sí, tot el que n'hi ha al llibre és real, tot ho he investigat jo, no n'hi ha fabulació de res. Sí que de veres que omitisc alguns destins professionals on ja està, perquè són delicats i perquè no puc dir que sí. Estan en diversos puestos. Entonces, me centra com a que ha estat tota la carrera professional per dirigint, treballant en la Jefatura de València. És, diguem, altera un poc l'ordre i algunes fetges per tema personal de la meva vida i no exposar-me tant personalment al públic, perquè clar, al final tinc una professió un poc de riesgo, un poquet, i no, ja m'exposa massa bueno. El llibre i parlant de mi. Entonces, altera algunes coses, tinc que advertir, i de fet ho advertís al principi del llibre, però tots els casos, tot el que me conté en aquests tics, tot el que jo he investigat i tot el que m'ha passat és real i no altera ni una coma. Això tinc que dir-ho, és un llibre d'investigació. Un llibre d'investigació, però fàcil de llegir, m'imagino, perquè el tema és apassionant. I no res, mira, abans de despedir-nos, mira, tenint en compte el dia que és avui, no? que és la nit de Tots Sants, m'agradaria que vos digueres una cosa. Com a policia també, diguem, ara parla com a policia. Tu creus que n'hi ha una relació, o és veritat això, diguem que també a vegades pot ser que s'hagi un flàssic o una miqueta de llegenda, que les nits especials, les nits de lluna plena, nits de solstici, de Tots Sants, n'hi ha més crims, n'hi ha més predisposició a la violència? Sí. Això està... No sé si està comprovat, no sé si n'hi ha estudis sobre això, però jo estic convençut de que igual que la lluna afecta a les marees, no ens afecta a nosaltres, perquè al fi i al cap nosaltres som naturalesa, no estem desconnectats de la naturalesa. Sols que ens creiem que sí, però no. Formem part, no, de tot este global de que és el món. Però, per la meva experiència, no és el que jo pense, sinó el que jo he vist és que les nits de lluna plena no se para de treballar. No se para. I, a veure, la nit de Tots Sants, evidentment, se treballa més perquè i al cas una festivitat on hi ha més gent al carrer i passen coses, però sí que crec que hi ha certa sensibilitat en algunes fetges paganes, i per això són aquestes fetges, per això s'han substituït a posteriori, perquè n'hi ha energies telúriques, n'hi ha energies que provoquen coses, i jo crec que no és tan paranormal com ens creguem, sinó que nosaltres som els que ens han desconnectat de lo natural i per això no sabem veure-ho, no sabem interpretar el que tenim al costat de res. Pues no res, agrair la presència esta nit de nosaltres de Cristian Puig, que, bueno, la veritat, ha tret un ratet de temps del seu temps per estar amb nosaltres i fer-nos passar un bon rato parlant del seu llibre, de lo que ha viscut, de lo que ha investigat i de com formen són les coses, perquè, vamos, és el que diu ell, ens hem desconnectat de la naturalesa i a vegades no som conscients de lo que tenim al costat ni res. No res, espero que hagués agradat el programa. Despedim a Cristian i els espero a vostès a la setmana que ve amb els ulls oberts. Moltes gràcies. A tu, Cristian. Bona nit.